Doncs en aquesta exposició faig com un recull d'obres de diversos anys. He estat visquent a diferents països, he estat uns quants anys. Cada espai diferent t'aporta coses i nous elements. Vida nòmada es refereix a la vida sense llar, entesa la llar com un espai sense perills i on trobem refugi. Quan s'accepta el nomadisme, els protagonistes tots voltem per paratges insòlits, inevitables. És com un peregrinatge. A la fi és una manera de millorar-te tu mateix. És com crear un alfabet de coses. Llavors, si aneu veient totes les imatges, totes les peces que hi ha, veieu que en el fons és tots aquests elements que s'han repetit una altra vegada, i és a base de dibuixar i de repetir. Vaig estilitzant la imatge i llavors per mi ja és com un vocabulari. L'activitat del proper dijous i 23 de maig farem un petit llibre d'artista, però en lloc de ser un llibre on hi ha paraules, utilitzarem imatges. Farem un llibre de viatge, però a partir d'imatges personals. Per exemple, dibuixos, fotografies, imatges que potser són importants per vosaltres. Amb tot aquest material farem aquest petit llibre.